Anem ara a una entrevista també molt esperada. Anem a parlar amb el president dels juristes valencians. Benvingut, estem parlant amb José Ramón Xirivella. Què tal? Com estàs? Encantado de estar aquí en vostre programa, en esta tele tan especial comarcal de la Ribera. Un plaer. Anem a parlar perquè estem parlant d'un col·lectiu que s'ho va voltant de més de 100 especialistes, no? En este col·lectiu. I què tracteu exactament dels juristes valencians? Quins són els temes més candents? Bueno, els juristes valencians són una associació que intentem participar de la vida pública per a influir, per a intentar portar temes que, desgraciadament, des de l'agenda valenciana no tenen, pensem, el lloc que toca en la vida dels mitjans de comunicació, moltes voltes, i el que intentem és defendre des d'una perspectiva jurídica els interessos valencians. Bàsicament, ens estem centrant en aquest moment en la defensa de la recuperació del dret civil valencià com una ferramenta que possibilita, bueno, pues, tindre els drets que històricament tinguérem com a poble valencià per mig dels furs, no? I que, bueno, en aquest moment els valencians són l'únic poble d'Espanya que tingué dret foral, dret civil aplicable a temes successoris, a temes de família, separació de béns, etc., i que no ho tenim. N'hi ha 6 comunitats en Espanya que ho tenen, i els valencians, encara que estan en l'Estatut, bueno, pues, se'ns impossibilita en la pràctica tornar a tindre aquests drets. Ah, tenim un mantra ahí clavat des de fa molts segles, no? Que ho hem comentat alguna vegada en el programa, José Ramón, que té a veure amb una frase històrica del Vàlido de Felip IV, el Don Conde Duque d'Olivares, que va dir, atenció, anoten, perquè va dir esta frase que jo crec que després s'han assumat gent a aquesta forma d'entendre els valencians, no? Que dia, ¿qué muelles son esos valencianos que podemos hacer de ellos lo que queramos? Bueno. No como los portugueses o los catalanes. Frase de ja tres quants segles del Conde Duque d'Olivares, sin que encara retomba, no? Moltíssim, no? En l'actualitat. Jo crec que, bueno, pareix que precisament aquesta frase, com passa moltes voltes en la història, és apòcrifa, eh? És a dir, que realment pareix que no lo digui el Conde Duque d'Olivares, no, efectivament, vàlid de Felip IV. Que, bueno, que intenta pressionar els valencians, això sí que és de veres i tal. En realitat, en aquest moment, els valencians, en la defensa de lo que és l'autogovern, en la defensa del dret foral, hem demostrat que volem lo nostre, perquè del conjunt del territori valencià, més de 540 ajuntaments han demanat recuperar el dret civil valencià, per supost, tots els ajuntaments de la Ribera, molts col·lectius cívics, no? Des dels empresaris a tots els sindicats també l'han fet, i, bueno, i n'hi ha que recordar que les Corts Valencianes el passat 2020, en febrer, enviaren una proposta de reforma constitucional, sí, que és una cosa molt inaudita, eh? S'ha fet només 3 voltes en 40 anys de democràcia per part del conjunt de territoris d'Espanya, per a demanar precisament aquesta recuperació, no? Es tornen a tindre el que diu un estatut de veres. És a dir, en aquest tema els valencians sí que han sigut molt proactius, i el que toca, bueno, pues els polítics, ara mateix que estem en campanya electoral, no? Nosaltres d'alguna manera hem promogut una campanya que diu l'agenda valenciana se juga en Madrid, sí, per recordar als polítics, no? Tenim un exemple ahir en el debat de Feijóo Sánchez ahir, de que se comenta qüestions que afecten els valencians, se parla del model autonòmic de finançament que està caducat des de l'any 2014, no se parla. Se parla del deute autonòmic que tenim en conseqüència d'aquesta infrafinanciació de 40.000 milions i que lastra, pues, des de la nostra sanitat, als nostres servicis socials, a l'educació dels nostres xiquets. És a dir, n'hi ha moltes qüestions que pensem que, bueno, pues, des de la societat civil s'ha d'apretar, s'ha de pressionar per a que se doni una resposta a el que volem, no? I moltes voltes els partits, una volta que guanyen les eleccions, no? S'obliden de lo que necessita la gent. Sí, però dona la sensació, és una cosa evident, en els anàlisis que porto jo, per exemple, en democràcia, que és evident que Catalunya i País Basc saben demanar les coses, i els valencians fins ara no ho han sabut fer. I sí que és veritat que realment alguna cosa haurem fet mal, els valencians. Jo crec que, bàsicament, no són capaços de pressionar com toca els nostres representants. És a dir, ara mateix, bueno, pues tenim, per exemple, figures importants que s'estan presentant a les eleccions. Una ministra del govern, Diana Morant, com a candidata, no? a les eleccions. Una persona molt rellevant també dins del Partit Popular, Esteban González Pons. Bueno, pues Esteban González Pons, en l'any 2008, digué que després de que se ficara el primer recurs d'inconstitucionalitat contra la llei de règim econòmic matrimonial,
afavorir que la gent que se casava ho feia en separació de béns sense tindre que pactar unes capitulacions i que s'aplica en aquest moment a més de 200.000 ciutadans valencians, pues, quan el PP arribara al govern llevaria el recurs. Han passat 15 anys i encara no l'han fet. Jo crec que els valencians, els ciutadans, el que han de ser és més exigents els nostres representants. Clar, com molt bé has dit, és la Comunitat Valenciana deu 40.000 milions, no? Una infravaloració terrible, finançació terrible, perquè estem parlant de que afecta a coses bàsiques com, per exemple, la sanitat. No, vull dir, no podem jugar en això. No? O sigui, clar, tenim menys recursos i, segons població, cada vegada més gent de la Comunitat Valenciana, perquè hi ha una estabilitat molt positiva per a la gent que ve de fora, sobretot d'altres zones d'Espanya, inclús estrangers que se decideixen residir així, perquè és una zona espectacular per a ells. Però clar, ve cada volta més gent i al mateix temps tenim menys serveis. I què podem fer ahir? L'altre dia, per exemple, vingué Yolanda Díaz i estigui molt bé perquè se va comprometre a modificar el model, no?, de finançament. Però clar, no digué absolutament res del tema del deute, no? És a dir, l'únic que podem fer des de la societat civil és ser exigents i no parar de reivindicar-ho. I des de luego, bueno, nosaltres, per exemple, des de Juristes Valencians hem fet més de 6 concentracions al Congrés, no?, perquè considerem que d'alguna manera els nostres representants, una volta que arriben al Congrés, al Senat, als ministeris, ho dic per Diana Morán, al final no ens donem compte que representen un territori, ens representen els valencians, són els nostres ambaixadors. Jo, per exemple, després de veure com funcionen altres col·lectius territorials en Madrid, jo crec que per part de la Generalitat els últims 8 anys això no s'ha fet bé, és a dir, n'hi ha que tindre realment una presència institucional forta, òbviament recolzada per la societat civil, però és que, com diguem en la campanya, els valencians, l'agenda valenciana, se juga a Madrid en el Congreso. És a dir, si no estem ahí, no esperen res. Bueno, probablement ara Compromís tindrà més representació, no?, i dins de lo que és el grup parlamentari de Sumar, però aquesta és una qüestió que afecta els 33 diputats valencians i, des de luego, a la societat civil. En 40 anys, en més de 44 anys de democràcia, jo crec que realment no hem trobat aquest punt de representació institucional que sent una nacionalitat històrica mos toca en el conjunt d'Espanya. No? I això jo crec que, a banda de que n'hi ha gent que no sent els colors, per dir-ho d'alguna manera, el que no pot ser és que tinguin representants que no se la juguen pels valencians. Si no volen fer-ho, pues que no vagin, però si n'hi ha molts puestos importants dins de altres administracions, però el que vaig al Congrés, el que vaig al Senat, ha de ser conscient de que és un ambaixador, és un representant de les necessitats dels valencians. També un referent, on ha parat un referent de la valenciania, no?, que és el València, club de futbol, que és un tema important que afecta moltíssim, perquè sobretot dona la sensació que moltes voltes se ven la identitat, no? La sensació, en aquest cas, si hi ha un referent del valencianisme, és precisament el futbol, no? El futbol del València, no? Estem parlant, independentment dels colors polítics i els colors de les banderes de qui li agrada un equip o un altre, és evident que el València representa històricament una part important del valencianisme i en un moment donat es va vendre una identitat valenciana al senyor Peter Lim, que és un senyor asiàtic, no? Que no té res a veure amb la cultura valenciana ni amb la idiosincràsia nostra, no? Com veus aquesta visió? Perquè, clar, evidentment, és un exemple clar de defunció, no?, d'un equip que en un moment, en grans moments va tenir una època daurada, no?, i ara avui dia està en una situació preocupant. Què opines d'aquest tema? Bueno, jo crec que n'hi ha moltes persones responsables de lo que passa, entre altres els que vengueren les accions, no? Al final, si tu sents realment els colors, no té sentit, no? No participar d'aquesta valenciania, per dir-ho d'alguna manera. En qualsevol dels casos, en aquest moment, el que és evident és que l'afició, i ahí estan les manifestacions que ha convocat en molt d'èxit, no?, Libertat, UBCF, el que té clar és que no pot ser que s'estigui gestionant el valencià com se gestiona. Jo crec que les administracions públiques no han de ficar diners al València i, des de luego, no han de ficar diners a Peter Lim per a resoldre la qüestió. Però sí que se poden fer des d'un punt de vista legal, també en el Congreso, algunes
se poden introduir modificacions per a que en la llei de societats anònimes esportives els presidents, els gestors d'aquests clubs tinguen que donar raó de lo que estan fent. Ara mateix el que està passant en el València i també en l'Hércules és una qüestió de falta de transparència, de falta de control, i al final jo crec que ahí els polítics són els que han d'intervenir. Però al final n'hi ha coses que són importants, però n'hi ha coses que són absolutament centrals per als ciutadans. Jo crec que l'autogovern valencià és molt important i per això des de juristes valencians, a la vista del pacte PP-Vox, insistim molt al futur president de la Generalitat, a l'imminent president de la Generalitat, de que l'àrea d'autogovern, l'àrea de senyes d'identitat, l'àrea de dret civil valencià no pot estar gestionada per una persona que no crega realment en aquestes parts tan importants de l'autogovern. És a dir, nosaltres demanem per enèsima volta a Carlos Mazón que Vox no gestione l'autogovern valencià en aquestes àrees perquè saben que aquesta reivindicació, que és tan popular, que compta amb molt de recolzament social, pues una persona que no vulga fer res de la qüestió mos afonarà. No té sentit que un partit autonomista com el Partit Popular de la Comunitat Valenciana, que per exemple va ser el que presenta la moció a favor del dret civil valencià, sí, en l'Ajuntament d'Alzira, pues a l'hora de la veritat, a l'hora de fer, de tindre responsabilitat política, no ho gestione, i per això nosaltres plantegem que se crea una secretaria autonòmica d'autogovern dins de l'àrea de presidència, perquè hi ha algunes qüestions que el president de la Generalitat és el responsable de que arriben a bon port. Òbviament, la solució a la financiació, la solució al deute que han comentat de 40.000 milions, no perquè estem malbaratant la nostra economia, els nostres diners, sinó perquè, clar, és que ens falten diners perquè l'Estat no ha sigut responsable en els valencians, no s'ha comportat com sempre. Nosaltres sí que en general ens comportem, no n'hi ha hagut un tracte just respecte als valencians. Això és el que marca un lideratge polític, que bueno, en la meva opinió pues el president Puig durant els 8 anys tenia que haver sigut molt més reivindicatiu i efectiu en recuperar la competència en el dret civil valencià, perquè clar, és que el cas del president Puig és molt cridaner, perquè ha sigut l'únic que va rebre un nivell determinat d'autogovern i ara tenim molt més autogovern que en qual ell arriba a la presidència de la Generalitat. És un tema molt greu i bueno, pues Mazón tindrà que veure si vol fer el que altres expresidents no han fet com tocava o si vol tindre un paper de lideratge en defensa dels nostres interessos. Clar, el moment que reclamem és 40.000 milions d'euros que es pertoquen, és una cosa clara, clar, i aquests 40.000 euros han d'eixir també de les partides d'assumpció general, és una cosa evident, no? Sí, però en realitat, si hi ha 100.000 i aquests 40.000 que venen a València, que és el nostre dret, és una cosa evident, com ho has dit, clar, d'on els agarrem? Serem d'altres zones, zones que t'imagina que també tenen el seu dret. No. Saps què vull dir-te? Que, sí, és que complicat. Realment és un debat, interessant. No? Són dues qüestions, en la meva opinió, Rafa. Per un costat és l'endeutament produït. És a dir, bueno, pues Andalusia, per exemple, en el passat se l'han condonat. Exacte. És a dir, escolta, pues ja està. Sí. És, i al final és el mateix perquè, entre cometes, la deuda valenciana està avalada, per, lògicament, per l'Estat. No? Però a banda d'això, el que hem de fer és de veure el canvi de model, que això, bueno, pues, lo que deia l'altre dia Yolanda el diumenge en l'Olímpia de València, no? És, ha de ser una prioritat de l'Estat, no? I ha de fer-se pront. En quan passen els 2 anys de la pròxima legislatura, ja, si no està aquest tema molt avançat, ja sabem el que passarà. Bueno, pues ahí està el que ha passat en esta última, no? No se resoldrà per diferents motius. Però el més preocupant és que no dona la sensació de que s'hagi ficat, no, tota la pressió necessària per part dels valencians en fer-ho. I el que és obvi és que el que és la condonació del deute de 40.000 milions és molt senzill de fer. És només un tema de voluntat i de, bueno, per part de tots, pressionar per a que se
se parle de la qüestió, que és el que intentem nosaltres. És una, per a que la gent ho entenga a casa. Aquesta condonació del deute hauria de ser una resolució votada al Congrés dels Diputats? Exactament. Seria simplement una votació en el Congrés dels Diputats, igual que ha passat en el, bueno, fa anys, no, respecte a Andalusia, que inicialment no tenien els mitjans necessaris des del punt de vista econòmic per a mantenir la seva estructura, i bueno, pues, bueno, per part, crec recordar, en l'època de Felipe González, bueno, se va assumir aquest deute per part de l'Estat, o sigui, en unes condicions... Bueno, és el que toca, és a dir, ja que no volen modificar el model financer caducat des de l'any 2014, a banda, és que tenen la cara, no?, de parèixer que nosaltres som, que administrem mals, i aquests pocs diners que ens donen, és una barbaritat, no? És a dir, qualsevol persona que dona una volta per conjunt del territori espanyol veurà que el nivell de servicis no és el mateix ací o en alguns barris dels nostres pobles que en altres zones d'Espanya. Bueno, pues per això és, o sigui, és un tema que els valencians se pensen que, bueno, que tots vivim en la costa, però és que n'hi ha molt d'interior valencià que té una falta de recursos brutal, no en la comarca de la Ribera en general, però bueno, pues tenim moltes comarques de les províncies d'Alacant, Castelló i València, en l'interior que falta de tot, no? Si és que fins a fa poc no teníem una carretera bona per arribar a Morella. És una cosa, no? Ja, sí, sí. Si ho penses, dius, no pot ser, no? Sobretot poblets menudets, de pocs habitants, que falten recursos. Estem igual, pues, que, bueno, que l'Espanya interior, no? Que l'Espanya despoblada, que bueno, l'Espanya de Feijó, no? És que estava allà en el seu poblet, un poblet pues, reduït, en falta de servicis, el mateix. És a dir, nosaltres els valencians tenim aquesta dualitat de, que d'alguna manera no en totes les comunitats passa. No? Moltíssimes gràcies per vindre a l'entrevista així del magazín Productu. Et desitgem el millor a tu i a l'Associació de Juristes Valencians, que siguis lluitant per allò que és nostre i que es pertoca. Nada, esperem que bueno, en els pròxims mesos puguen per fi reformar la Constitució, perquè és el que vol les Corts Valencianes, i sobretot perquè, Rafa, pensem que tenim una bona oportunitat perquè el pròxim octubre, el 31 d'octubre, la princesa heredera tindrà que jurar la Constitució. El 31 d'octubre. Estem en les eleccions, però d'ací no res, ja veuràs com tot el món, no, se centra en el que passarà en octubre. No és raonable que la futura reina d'Espanya jure la mateixa Constitució, que pràcticament la mateixa Constitució que el seu iaio, i deixi fora pues, els drets dels valencians, de 5 milions de valencians, i també els drets de 5 milions de persones amb discapacitat, perquè ara mateix és que la Constitució parla encara, Rafa, de disminuïdos per a referir-se a les persones amb discapacitat. Pensem que és el moment adequat per a que se fiquen d'acord tots els partits que així ho han fet en les Corts Valencianes i en el conjunt del territori. No és una qüestió problemàtica aquestes dues coses, i que se resoldre, se modernitze, perquè si les lleis no s'adapten a la realitat social, anem mal. Moltes gràcies, un altre plaer. Gràcies a tu. I esperem que vagin les coses millor del que estan. Com us mereixem. Moltes gràcies. Exacte, és un plaer.